Home, sempre és millor començar bé i amb bon peu i amb victòria. Sens dubte que et dona més confiança i et fa veure les coses d'una altra manera, però tant si guanyes com si perds, a la setmana següent hi ha un altre partit i és igual d'important, i a la següent un altre partit que és igual d'important, no? Evidentment no hem d'estar pensant en els partits que vindran, sinó en el partit que ve, perquè si no vas desaprofitant oportunitats de créixer amb victòries i amb joc, i ara just comença la temporada i hem d'estar amb aquesta mentalitat de partit a partit, d'intentar fer-ho el millor possible al moment, i si tenim una ratxa de victòries bona, doncs ja vindrà. Però serà fruit del nostre treball i d'haver fet les coses bé. Aquesta és la segona temporada del club ACB, parlant amb tots vosaltres, amb els jugadors aquests dies. Us veig amb molta confiança, no?, de poder fer grans coses aquesta temporada. Sí, jo crec que la gent està ben mentalitzada, sabem qui som i què podem fer, som un grup una mica més expert, veig a la gent, doncs, evidentment que l'any passat també estàvem molt ficats, però aquest any doncs, potser el salt qualitatiu el podem fer en defensa, on tota la gent està molt implicada i on tenim, jo crec, una mica més de consistència i d'esforç i d'ajudar-nos. A fora de la pista hi ha molt bon rotllo entre nosaltres i a dintre de la pista doncs, es nota que ens volem ajudar i això en defensa és clau, no? I en atac també som un equip que ens passem molt bé la pilota, i si aconseguim trobar aquest joc d'intensitat defensiva i de moure la pilota i aconseguir tirs fàcils, doncs serem un equip perillós, i per això aquesta confiança que em deies, no?, del principi, que se'ns veu amb bona mentalitat. Després el que passi doncs, ja ho veurem, no? Però jo crec que tenim aquesta ambició de fer les coses bé, que crec que és molt important. A veure, no l'he vist jugar cap partit perquè la pretemporada és complicat, però sí que sé que ha fet una bona pretemporada en quant a resultats, mantenen bastant el bloc important de l'equip, amb el Raúl López, amb l'Herbel, amb el Montbrú, amb l'entrenador, que és la seva segona temporada, em sembla, allà. Han fitxat a jugadors nous, el Bogris, que estava aquí, que torna. Se'ls han anat dos jugadors importants l'any passat en el pick and roll, i crec que és un equip també doncs, força conjuntat, una mica semblant a nosaltres. L'any passat doncs, ells van fer una gran temporada i començar una miqueta, no semblants, però sí que amb aquesta ambició, no? Ens van guanyar aquí a casa i van créixer cap amunt, no? Ja et dic, tampoc l'he vist jugar massa, sí que conec els seus jugadors, que crec que és l'important també saber com juga cada jugador a la posició que et trobes. No sé més. Com a director de joc que ets, en aquest inici dius que hi ha confiança, que els jugadors estan implicats, que fora del vestidor també hi ha un bon ambient. A nivell de conjunció, a nivell del que dius, no?, de passades, de trobar espais, en quin nivell creus que està l'equip que arriba en aquest inici? Sí, crec que estem a un bon nivell, evidentment que no estem al nivell màxim, perquè al nivell màxim el trobes competint setmana rere setmana, però sí que estem a un bon nivell, i a més estem a un nivell on ja ens coneixem força, ens coneixem bastant i ens podem dir les coses a la cara i bé. O sigui, que no t'has de quedar les coses si algú has de corregir alguna cosa o si t'han de dir alguna cosa a tu, o a la pista en un moment determinat demanar una jugada per a algú. Doncs jo crec que ja estem força conjuntats i això fa que són detalls. Els petits detalls són els que marquen el bàsquet, i jo crec que a l'equip doncs hi ha aquesta, com ho diria, aquesta conjunció de dir-nos les coses, de parlar en defensa, en atac,
saber cadascú els seus punts forts i això és bàsic. Encara ens queda per créixer molt, però de moment doncs, ja en aquest primer mes i escaig de pretemporada ens hem sentit a gust. Vale? Vinga, merci.